Hola, benvinguts a tots. Molt bé, que plena que tenim aquesta sala. Això habitualment doncs, és la nostra sala de plens del districte i potser sorprèn una mica que sigui un districte de la ciutat que faci una aposta per aplicar els principis de l'economia del bé comú al funcionament integral del districte. Jo crec que té molta importància que des de lo local i des de lo concret, poca política tan en minúscules i tan important com aquesta es fa precisament des dels districtes, on la proximitat amb els veïns és màxima, on la proximitat amb els projectes és màxima, on toquem realment aquesta transformació petita però important i on impulsem projectes que és necessari que vinguin impregnats amb una altra filosofia econòmica que no sigui l'economia de mercat, l'economia del capital a la que estem acostumats. Si precisament podem impulsar des d'aquests espais petits i de proximitat, però molt de transformació real, aquest tipus d'economia, també demostrem que això és possible a una altra escala. I també per això és molt necessari tenir tot un equip compromès amb aquesta qüestió. En aquest cas, aquí al districte, comptem amb el gerent, amb l'Eduard Vicente, que està molt convençut que la gerència no es pot basar única i exclusivament en com movem els diners, sinó que ens hem de pensar molt i molt per què els estem movent d'una determinada manera i on els estem posant. Jo, per tant, moltes gràcies també al nostre convidat, al Christian Felber, que ens farà una explicació més en profunditat dels principis de l'economia del bé comú i nosaltres des de la nostra modesta aportació com podem aplicar aquestes qüestions en el funcionament diari d'un districte, amb la seva contractació, amb els tipus de projectes que estem creant. Pensem que des de l'Ajuntament i des d'un districte, menys encara, tenim molt poquetes competències en matèria econòmica, però la transformació la podem fer a partir de la nostra acció municipal. Tot i que no tinguem aquestes competències, no ens podem resignar a treballar amb un model econòmic imperant que sabem que realment ni és positiu ni ens aporta benestar i prosperitat als veïns amb aquests qui tractem de manera tan propera. Per tant, estem fent aquesta prova al districte. Jo agraeixo molt a l'associació a l'economia del bé comú que ens està ajudant a aplicar-ho i esperem que d'aquí surtin iniciatives transformadores a altres escales, perquè si en lo petit demostrem que és possible, en lo gran també s'ha de poder. I la transformació està aquí i hem de ser capaços d'impulsar-la. Per tant, moltes gràcies a tots. I cedeixo la paraula al nostre comissionat d'Economia Social, a l'Álvaro Porro. Gràcies, Mercè. El primer agrair a l'Economia del Bé Comú que ens hagi convidat i que estigui fent aquesta aposta per barrejar-se una mica amb l'Ajuntament i fer projectes conjunts. Sé que és una aposta molt de la regidora i també de l'Eduard, del gerent, i vull posar un valor. No sempre tenim gent a l'Ajuntament que tingui tantes ganes d'experimentar i arriscar i fer coses noves en temes com aquest. Per tant, ho volia posar en valor i ho volia agrair i agrair a Christian que vingui fins aquí a compartir el bagatge i la proposta que està fent per tot el món i que està quallant amb força. La meva figura a l'Ajuntament, d'alguna manera, ja és una certa prova d'una aposta per intentar plantejar en termes econòmics, en termes de política econòmica, elements diferents de l'Ajuntament i d'aquest govern. És un comissionat que es diu d'Economia Social, Desenvolupament Local i Consum, i encara té altres coses que no apareixen al títol,
però sobretot és un comissionat que, com a àrea, i no parlo ara de la persona, sinó l'àrea que està al darrere, les polítiques públiques que tinc la sort de poder liderar, estan intentant, una mica la línia que deia Mercè, intentar obrir escletxes, obrir camins diferents en la forma que tenim de fer empresa, de fer economia, d'entendre tot això. I en realitat és un reflexe d'alguna que està passant a Barcelona. És a dir, Barcelona jo crec que és una ciutat on hi ha un univers, un ecosistema, li podem dir, a vegades ho hem xerrat amb alguns dels que esteu aquí, com l'hem de dir aquest ecosistema, no? Economies transformadores, noves economies, altres economies, economia social i solidària seques. No m'importa tant el nom, però sí que és veritat que crec que a Barcelona tenim realment un ecosistema, un univers de comunitats, empreses, persones, entitats, intentant fer una altra forma de fer economia, una altra forma de fer empresa, que no totes les ciutats tenen, i això ho hem de posar en valor. Barcelona en aquest sentit... Barcelona en aquest sentit és especialment potent, i d'alguna manera l'Ajuntament ha intentat reflectir en la seva política pública aquest univers i buscar les eines per intentar donar-li una empenta. Per nosaltres una primera idea important seria no entendre totes aquestes pràctiques alternatives o pràctiques que intenten construir i fer economia d'una altra manera com experiències aïllades. Nosaltres entenem això com un univers que d'alguna manera respon a una inèrcia social, a una inèrcia cultural que tenim a la nostra societat d'intentar repensar com ens guanyem la vida i com produïm, com consumim, etc. I per a nosaltres és important entendre això no com realitats aïllades, sinó com un univers que se relaciona. I aquí és on jo m'agradaria posar en valor el paper que pot jugar l'economia del bé comú dintre d'aquest ecosistema, que és un ecosistema divers i on hi ha diferents propostes amb diferents èmfasis i amb diferents... Tot bé, em diuen que per allà, es queden tranquils. Amb diferents èmfasis i amb diferents prioritats. Com a Ajuntament estem intentant, com us deia, donar recursos en tots els sentits, formatius, assessorament, financers, de reconeixement, que no és poc a vegades, a totes aquestes pràctiques, a totes aquestes empreses o entitats que estan intentant fer això. I en particular voldria ressaltar que no ens volem quedar només treballant amb aquest ecosistema, diguem-ne, experimentador o de vanguarda o que està obrint camí, sinó que volem, òbviament, treballar també amb el sector empresarial, per dir d'una manera convencional, tot i que és una paraula injusta perquè és molt divers en si mateix, i aquí és on creiem que hem de posar les bases, i també en la línia del que deia Mercè, hem de posar les bases per intentar ajudar a que pugui haver un major retorn social i ambiental del sector privat cap a la nostra societat. Tenim molt clar que el sector privat és absolutament cabdal en com evolucionem com a societat i també en la col·laboració que podem establir amb les administracions públiques. No hem de tenir tampoc por ni especial neguit a ser capaços de col·laborar amb el sector privat, i aquí creiem que l'economia del bé comú pot jugar un paper importantíssim. Dintre de tot aquest ecosistema d'economies transformadores o d'economies alternatives, creiem que l'economia del bé comú té un valor especial en el sentit de que té la capacitat de relacionar-se amb el sector empresarial, per dir d'una manera més convencional, amb més naturalitat que altres pràctiques econòmiques alternatives, i per tant pot fer d'alguna manera de tractor per la responsabilitat social, per els plantejaments del món privat d'augmentar el seu retorn social i ambiental, pot fer una mica de tractor, pot donar eines, pot donar recursos, i en aquest sentit el balanç de l'economia del bé comú que aplica el districte d'Horta, fa poc ens vam trobar també inaugurant o celebrant el balanç de l'economia del bé comú que havia fet la Universitat de Barcelona. M'han explicat que també l'Agència de la Joventut, l'Agència Catalana de Joventut també ho està aplicant, l'Institut Guttmann. Per tant, cada vegada més entitats d'una mida ja considerable, públiques i privades, estan entrant una mica en aquesta proposta, i creiem que aquí l'economia del bé comú pot fer aquest paper de trencallells, d'ajudar-nos a fer que la responsabilitat social empresarial, la responsabilitat social corporativa, que en molts casos he de dir que es queda només en una pintura superficial per fora, en una estratègia de màrqueting i comunicació, més que en un veritable canvi de lo que és el core, de lo que és l'activitat principal de les empreses, creiem que aquí l'economia del bé comú pot fer un efecte penetrador i arrossegar tot aquest món empresarial que té aquesta sensibilitat i que té aquestes ganes
cap a propostes de canvi real, cap a propostes de canvi de transformació potent, que entenguin la rendibilitat, que entenguin la productivitat, que tinguin les formes organitzatives d'una altra manera i que vulguin rendir comptes, que al final és una de les eines que ens posa l'economia del bé comú a l'abast. Per tant, jo fa molts anys, i amb això intento ja acabar, feia una revista com un responsable que es deia Opcions. Aquesta revista treballaven molt el veure quina diferència hi havia entre unes empreses i altres, quina diferència hi havia entre models de producció, quina diferència hi havia, quines alternatives teníem a l'hora de consumir. I ens vam adonar, per un costat, de que molta de la responsabilitat social corporativa tenia un punt molt marketingià, molt exclusivament comunicatiu i no hi havia res al darrere. Però també ens van adonar que hi havia moltes empreses i moltes agents econòmics que veritablement estaven intentant fer canvis i que s'havia de posar en valor i s'havia de saber distingir el gra de la palla. I crec que l'economia del bé comú aquí té una proposta posada sobre la taula molt potent que ens ha d'ajudar a tots, a sector privat i sector públic, a caminar en aquesta direcció. I jo espero que ara jo crec que l'economia del bé comú té una entrada en la ciutat encara incipient, però com estem veient, cada vegada són més actors els que l'estan posant en marxa i jo una mica agafo aquest compromís i és una cosa que estem ja treballant amb alguns de vosaltres d'intentar veure com podem fer projectes, propostes conjuntes amb Horta o amb altres sectors o territoris que puguin realment fer de Barcelona un espai on l'economia del bé comú qualla i ens permet arribar a sectors econòmics que tenen ganes de fer canvis. I gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies Mercè, Álvaro, moltes gràcies a tots els que heu vingut, els que heu contestat aquesta crida que hem fet, aquesta cita avui per parlar i compartir aquesta jornada que hem preparat per reflexionar al voltant de l'economia del bé comú i col·laborar una mica entre tots a retornar a l'economia al seu centre, que no havia d'haver deixat mai, que és la persona i les seves necessitats. I construir una manera de relacionar-nos més connectada amb la vida, on els diners no siguin l'objectiu, sinó que siguin el mitjà per aconseguir i per treballar pel bé comú. Aquest objectiu és el que ens uneix, és per què som on som i fem el que fem les persones que formem part de l'Associació Catalana pel Foment de l'Economia del Bé Comú. I l'associació va començar a caminar ja fa 3 anys, però des de molt abans, des del 2012, que ja es va crear un camp d'energia a Barcelona, que gent compromesa i amb ganes de canviar allò que no ens agrada del sistema econòmic, estem treballant per difondre aquest nou model de l'economia del bé comú. I això com ho fem? Doncs a les empreses, a través de l'eina del balanç del bé comú, a les persones amb xerrades de difusió i conscienciació, i també a l'administració pública com a impulsora de canvis transformadors. I la veritat és que és aquí, en l'àmbit de l'administració pública, on ens sentim especialment orgullosos de la feina que hem fet aquests últims anys, tant al districte d'Horta-Guinardó com també a l'Agència Catalana de la Joventut, on hem trobat gent valenta i compromesa que han fet el seu balanç del bé comú i on s'ha pogut crear un espai de reflexió sobre la tasca de servei públic i de com alinear-se amb els valors de l'economia del bé comú. En tots dos casos hi han participat més de 25 persones, per tant el balanç del bé comú s'ha fet amb un procés participatiu important, un procés llarg, i de fet ja s'estan aplicant algunes de les millores que s'han identificat. Bé, el lema d'avui, de la jornada d'avui que hem triat és Economia del bé comú, fem comunitat i creem futur. I per què volem parlar de comunitat i de crear futur? En primer lloc, fer comunitat, perquè sense comunitat, sense la suma de moltes petites iniciatives, no podrem crear un futur que sigui viable i sostenible. Ara més que mai no podem avançar sols. Ens ha tocat viure en un món tremendament complex i difícil i ple d'incerteses, i marcat pel canvi climàtic, per una crisi social tremenda, per crisi de valors, de fet, i tot això no és fàcil ni senzill.
Estem immersos en un canvi de paradigma que ho qüestiona tot i ho fa trontollar tot i que fa sorgir les reaccions més dures i extremes, però també alhora els moviments socials més solidaris. I en aquest entorn hem d'aprendre a conviure amb tots, com es conviuen en tots els processos de canvi, amb la complexitat. I requereix fer comunitat, requereix que ens unim. I la comunitat pot ser la comunitat, per exemple, que formem les persones de l'associació de l'economia del bé comú, una comunitat de persones que treballem per expandir una manera d'entendre el fet d'estar i formar part de l'associació basada en la cooperació i en l'orientació cap al bé comú, però també nosaltres com a associació ens integrem dins d'una comunitat més àmplia a nivell internacional d'altres associacions que treballen amb el mateix objectiu. I aquesta comunitat també ha d'integrar-se dins la comunitat de les economies transformadores que parlava l'Àlvaro, que de fet des de diferents perspectives totes tenen el mateix objectiu, posar l'economia al servei de les persones. Per tant, sumar, el que volem és sumar amb els moviments de l'economia social i solidària, amb les empreses B, amb l'economia col·laborativa en la seva forma més cooperativa, en definitiva amb tots aquells moviments que volen ser transformadors. I veureu, per exemple, exemples d'aquesta col·laboració a la taula sobre territori que hem preparat. I per què també volem parlar de crear futur? Doncs perquè pensem que hem de reflexionar sobre com crear un futur a l'alçada d'allò que ens mereixem, però també d'allò que hem de ser mereixedors, n'hem de ser mereixedors, perquè el futur el creem tots i junts, i tots i cadascú de nosaltres amb les accions que fem cada dia i les decisions que prenem cada dia. Tots nosaltres estem, vivim i participem en els 3 àmbits al voltant dels quals avui reflexionarem, que són l'àmbit personal, l'àmbit comunitari i l'àmbit territorial. I des d'aquí ens relacionem i actuem i estem, per tant, creant un futur que serà més o menys sostenible, més o menys digne, més o menys just, més o menys solidari en funció d'això. Així doncs, durant la jornada reflexionarem al voltant d'aquests 3 àmbits. En l'àmbit personal, des de la nostra posició de persones que compartim la ciutat, que consumim, que treballem, que eduquem els nostres infants, com vivim els valors de l'economia del bé comú i com ens hem d'activar en el sentit de fer activisme. I d'això el Cristian ens donarà, la part central de la seva xerrada ens aprofundirà sobre aquests temes. En l'àmbit comunitari, l'empresa, l'administració pública, que com a creadors de valor, d'activitat econòmica i de serveis a la comunitat en línia amb el bé comú. I aquí tindrem exemples d'empreses pioneres que han fet el seu balanç, com Can Fet, com l'Institut Goodman. Comptarem també amb la participació i ens explicarà la seva experiència a la Universitat de Barcelona i també del districte d'Horta-Guinardó i de l'Agència Catalana de la Joventut. I per últim, l'àmbit territorial, el municipi, la suma d'esforços per expandir els valors de l'economia del bé comú, i aquí veurem exemples i reflexionarem sobre projectes com els municipis del bé comú. Bé, doncs això és com serà la jornada. Esperem que... Bé, nosaltres l'hem preparat amb molta il·lusió i veient la sala tan plena doncs ja ens omple d'orgull això, no? Així que la cosa pensem que promet i estem contents. Esperem que per vosaltres sigui motivadora, sigui inspiradora i que ens ajudi entre tots a construir aquest canvi transformador de l'economia que tots volem i per això estem aquí. Moltes gràcies i que gaudiu de la jornada.